Anem a veure com fer les gràfiques d'un moviment rectilini uniformement accelerat. Per això utilitzarem l'equació d'aquest moviment, en la qual la velocitat inicial i la posició inicial són 0. Llavors l'equació queda x igual a 1 mig de a per t al quadrat. Llavors farem dues gràfiques. Una gràfica t al quadrat x, on representarem el temps al quadrat i la distància, una en l'eix x, altra en l'eix y, i després gràfica t de x, on representaré el temps i la distància. Per fer això, primer farem dues taules de valors. Una t x i l'altra t al quadrat x. La t al quadrat hem agafat els valors d'aquí i els hem elevat al quadrat amb el full Excel i hem arrossegat, d'acord, per fer els valors. Inclourem en totes dues taules el valor 0, 0, que és lògic perquè si el temps és 0, la x val 0. I això ens permet trobar uns valors d'acceleració amb la gràfica més acordes amb el valor que hem trobat, d'acord, experimentalment i fent els càlculs amb la calculadora. Bé, llavors, primer de tot el que farem és calcular amb aquest temps i amb aquesta x, d'acord, quina és l'acceleració mitjana que ens sortiria per cada cas, per x igual a 1 metre, per x igual a 1,5 i per x igual a 2. Aquests són els càlculs que vosaltres vau fer a la pràctica l'altre dia i llavors al final l'acceleració mitjana seria la mitjana dels tres valors i ens surt 1,649 metres per segon al quadrat. Ara anem a fer la gràfica. Fem la gràfica agafant, primer gràfica t al quadrat x, agafant els valors d'aquesta taula. Com veiem, he agafat els valors de t al quadrat i els valors de x. Llavors aquests valors, d'acord, són els que nosaltres fiquem i ens surten aquests 4 punts, com podeu veure. Llavors, una vegada fet això, hem de seleccionar els 4 punts, donem el botó dret del ratolí i li donem agregar línia de tendència. I agafem tipus de tendència lineal. Llavors, abans de donar a cerrar, hem de donar-li a presentar ecuación en el gráfico i presentar el valor r quadrada en el gráfico. Una vegada hem fet això, tanco aquesta finestra, ens sortirà aquesta línia de tendència amb el valor de l'equació i amb el coeficient de correlació. Com veieu, ens ha sortit un coeficient de correlació de 0,9925, el qual vol dir que és un coeficient de correlació molt bo, d'acord, molt pròxim a 1. Llavors, el valor que multiplica la x, d'acord, seria aquest valor k, que és la constant de proporcionalitat. Llavors, aquest serà el valor k, com podeu veure aquí. Llavors, aquest valor k és un mig de a, perquè és la proporcionalitat entre la distància i el temps al quadrat. Llavors, com que és un mig de a, per calcular a hem de passar el 2 multiplicant a l'altre costat i ens surt que a és igual a 2k. En el qual és un valor de 1,5796, pràcticament 1,58. Molt semblant al valor de 1,65 quasi que hem trobat. D'acord? Llavors, les diferències es triben en que, clar, tenim molts pocs valors amb els quals hem ficat a la gràfica i si haguéssim ficat més valors o haguéssim fet per altres distàncies, els valors ens haguessin sigut molt més semblants que no ara. Si ara fem la gràfica TX, ara agafarem la taula de valors corresponent a la gràfica TX, aquests 4 valors aquí. 1,4, 1,5 i el 0, 0. Llavors, si fiquem aquests 4 valors, una vegada hem fet la gràfica, tornem a apretar els 4 valors, tornem a agafar els 4 valors, donem a agregar línia de tendència i ara hem d'agafar la polinòmica d'ordenació, vol dir de grau 2, perquè estem fent una paràbola. Llavors, un cop fet això, fem el mateix, presentar equació en el gràfic o presentar el valor de r quadrat en el gràfic. Llavors, nosaltres ho hem fet ja i ens ha sortit aquesta paràbola i, com veieu, ens ha sortit aquesta gràfica i aquesta r al quadrat. Naturalment, nosaltres en aquests dos termes no ens hem de fixar. En el qual ens hem de fixar és el terme de la x al quadrat, perquè és el que correspon a t al quadrat. Llavors, el que hi ha davant de la x al quadrat és la k. Un altre cop, agafem el valor de la k, el posem aquí. Igual que hem fet abans,
K és un mig de A, per tant la A és igual a 2K, K és 1,29,5. Vale? Com veieu, el valor surt força diferent dels valors que ens havien sortit abans. Per el que diem, amb una recta, amb tenir 2-3 punts ja pràcticament ja no és necessari fer res més, però amb una paràbola amb 3-4 punts són insuficients per donar una paràbola exacta. Llavors aquí sí que haguéssim necessitat haver calculat més punts que no pas en la recta. Per això ens surt un valor més diferent que el valor de la recta i per tant que el valor que hem calculat nosaltres a la mitjana de la gràfica. I això és el que heu de presentar vosaltres en el Word. Llavors, per presentar el Word, com es fa? Llavors, vosaltres agafeu, d'acord? Doneu a la gràfica, li doneu a copiar, doneu a copiar, i llavors, quan veniu aquí, llavors podeu posar pegado especial, i llavors podeu posar com a imatge. Li doneu a acceptar, i aquí us sortirà la gràfica, veieu, amb totes les dades. Podeu fer-la més gran, com vulgueu, i aquesta gràfica és la que heu d'inserir en el treball. Ja després responeu a tot, però ja veieu com es fa. Això, el document aquest seria el document que jo us vaig passar, d'acord? I que teniu penjat en el model. Molt bé, doncs això és tot. Moltes gràcies.